mi me pareix que tot el que faig a província, que faig que els costes de la, els pobles de la província de Castelló se coneguen, s'acosten i ens movem a través del nostre territori, sempre són bones iniciatives, per això Almassora sempre participa en ella. Tenim vincles molt estrets entre Almassora i Vila-real, com és obvi, però este és un mes, una excusa més per a fer també pues això, unió entre els diferents pobles de la província. Pues sí, tenim hasta un club, el club, tenim un club d'aficionats al Vila-real, moltíssims abonaments. Ara fa un moment jo li estava comentant al president del club Vila-real, li estava comentant que hem omplit els autobusos que ens va oferir, que la gent s'ha preocupat molt de vindre per les seues entrades i ha sigut tot un èxit també la iniciativa. Havíem elegit este menú, sobretot els entrants, perquè tot productes d'ací de la mar també. Havíem agarrat el cepionet, que és del Grau, després havíem agarrat una gamba roja també, que és de Borriana, uns rovellons que són de Vall d'Alba. Entonces havíem intentat seleccionar uns productes que siguin de la província en el formatge d'Almassora. Es un orgullo de venir aquí a tocar delante de tanta gente, y ya que Almazora está al lado de Vila-real y muchos aficionados son aquí de Vila-real, y sobre todo los niños pequeños que acaban de entrar están súper encantados. La banda, la nostra Esmeralda, que també és reconeguda ja en tot el País Valencià, s'ha presentat molts anys ja com a finalista en els certàmens que fan provincials de bandes, per tant, ella també porta el nom d'Almassora per tot el País Valencià. Música.